Del 1 al 31 de julio, por la compra de neumáticos Michelin para turismo, furgoneta y moto, puedes conseguir hasta 80 euros canjeables por carburante, cheques para compras, para lavados de coche o por entradas de cine. Así que ya sabes, confía en Michelin. La festa major de Sant Andreu ja en absoluta normalitat ja ho té tot, pràcticament, enllestit per poder donar el tret de sortida amb el tradicional pregó. Este año nuestra fiesta mayor la da la comunidad educativa de Sant Andreu de la Barca. Tornem a la normalitat, a la situació de prepandèmia, amb el format que té la nostra festa major, amb els xiringuitos. Una festa major que destaca bàsicament per dues novetats. I que consistirà en que el divendres, dissabte i diumenge al Parc Central hi haurà activitats contínues pels nens i nenes. Després també tenim l'envelat de la gent gran, que vol dir que al Parc Central el dilluns a la tarda farem una orquestra dedicada als nostres grans, amb la música que a ells els agrada. La festa petita també tindrà els seus pregoners, però encara queda per desvetllar el nom de qui o quins seran els encarregats de fer-ho. La ruta de l'etapa també tornarà a estar present durant aquests dies de festa major. Tindrem una participació de 25 establiments que ens podran oferir 22 tipus de tapes dolces i 22 tipus de tapes salades i 10 de tapes dolces. I el cartell d'aquesta festa ha estat encarregat a la santandreuenca Laura Hidalgo. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por Sant Andreu Televisió.